Barcelona és clau per abordar la situació de bloqueig polític que no depèn de nosaltres, però que crec que podem ajudar moltíssim a desbloquejar si Barcelona dona el millor de si mateixa com està fent aquests mesos. Hi ha moltes expectatives amb les properes eleccions municipals, però ens queda un any. Més enllà d'aquells que tenim la responsabilitat de governar, jo sí vull interpel·lar a totes les formacions polítiques perquè abaixem la bandera de la campanya electoral amb, com a mínim, dos temes o tres temes, si em permeten, tres temes que crec que són claus. Un és la lluita contra el narcotràfic, que efectivament està afectant especialment el centre de la nostra ciutat, a Ciutat Vella i concretament al Raval. L'altre tema clau, ja me'l saben i me'l coneixen, el tema de regular el preu de les pujades abusives. No regular el preu, sinó regular les pujades abusives que estem patint a la ciutat de Barcelona, que són inadmissibles. És impossible tenir un projecte familiar de vida amb un contracte de 3 anys. Aquesta liberalització que va fer el Partit Popular s'ha de revertir i, com a mínim, tornar als contractes de 5 anys, si no més. Les greus conseqüències no és només de vulneració del dret a l'habitatge de les famílies més vulnerables. No és només això. Està afectant a les classes mitges. Està afectant moltíssim a tota la nostra gent jove, i necessitem que la nostra gent jove no se'n vagi de Barcelona. La necessitem més que mai en un moment de creixement de Barcelona, en un moment de nou impuls, en un moment que estem atraient inversions estratègiques, en un moment de reforçar el nostre ecosistema científic, tecnològic. Necessitem que la nostra gent jove estigui a Barcelona. Regular les pujades abusives dels preus del lloguer és un tema també estratègic en clau econòmica, no només en clau d'accés a l'habitatge. Les eleccions municipals a Barcelona han d'anar de Barcelona, de cap altre tema que no sigui Barcelona. Primer, perquè Barcelona s'ho mereix, perquè Barcelona té projecte propi, perquè té 1.600.000 habitants que es mereixen que es parli de la seva ciutat. Però també, com he dit abans, perquè crec que és la millor aportació que podem fer al context de bloqueig polític que ens rodeja. La resposta exemplar que va donar la ciutat, no les institucions, la ciutat de Barcelona a l'atemptat de la Rambla s'explica per aquest model de ciutat que prioritza la cohesió social, que prioritza els espais de trobada i el treball conjunt amb objectius comuns, que s'explica per al fort teixit veïnal, comercial, associatiu, cultural que té la nostra ciutat.